Nosaltres representem els cristians. En dos bandos, els moros i els cristians, evidentment, i dintre hi ha tres comparses i tres comparses, tres mores i tres cristianes. I ens enfrentem entre nosaltres. Estem ara fent la desfilada que es fa per la tarda. Al matí hem fet una, que és l'entrada infantil. Participem amb vestits de carrer, que tenim altres propis. I ara, per la tarda, desfilem ja amb els trajes de gala, preparats per la lluita que es farà ara d'aquí un ratet. Esteu rodejats. Les tropes cristianes envolten tot el turó de les ovelles. Lo que paneu s'hi farà. Deixarem que...